Labranza es una obra inspirada en el campo, en la ruralidad. Es una obra que trata de recuperar esa labor del campo, esa labor que durante años se ha hecho. Es un proyecto que llamamos dentro de las artes un proyecto de mediación. Es decir, intentamos involucrar a nuevo público, a gente que no necesariamente son profesionales, y acercarles la danza desde el proceso creativo. Y el resultado es una obra donde público y profesionales se ponen a defender la exhibición de esa obra. Diagonal. Nosaltres el que desitgem, primer, que s'agrupin, que facin una activitat física i per tant els motivi, i després el tema cognitiu. No? Això és importantíssim pels nostres grans, primer que s'ho passin bé, que això és fonamental, i això significa que a més que es reuneixen, fan unes activitats de lleure, que es belluguen, que fan una coreografia molt bonica, que a més els hi ha recordat els anys anteriors quan els seus pares o els seus avis treballaven al camp, i per tant per nosaltres és un taller que ha funcionat molt bé, per tant nosaltres com a Ajuntament hem de treballar amb aquesta línia i bé, amb aquest taller és una d'elles. Sí que és una cosa que s'escapa una miqueta de lo nostre, de lo que nosaltres fem, i sobretot ja per l'edat, no? Però, bueno, és una dansa contemporània, hem descobert uns moviments de cos i de ment que no teníem, i la veritat és que ho estem gaudint i disfrutant força, sí. Nos gusta mucho ver las actuaciones de las plazas, y en su día, ya hace años, he sido voluntaria de un grupo del ayuntamiento que se formó, y bueno, y ahora se presenta de hacer una actuación. Y bueno, pues a mí me lo propusieron el ayuntamiento, como a todos los casales y asociaciones, y me ha gustado mucho de participar.